L'Assemblea de Reus, juntament amb Òmnium Cultural de Reus, llegirà un manifest. El lleidatà Pau Ribadulla, conegut artísticament com a Pablo Hasél, passarà a la història per ser el primer músic empresonat per les seves cançons a l'estat espanyol des de la transició. El raper està condemnat per delictes d'injúries a la corona i a les forces de seguretat i per enaltiment del terrorisme. Sumat a altres causes que té pendents, podria arribar a passar prop de 20 anys a la presó. Sí, he dit 20 anys. Segons Amnistia Internacional, ningú hauria de ser processat penalment només per expressar-se en xarxes socials o per cantar res que pugui ser desagradable o escandalós. Arran d'aquest fet i d'altres de semblants, l'Estat espanyol ha passat a encapçalar la llista de països amb més artistes represaliats pel contingut de les seves cançons, equiparant-se a règims tan poc democràtics com Turquia o el Marroc. A l'entrada a la presó de Hasél és una restricció excessiva i desproporcionada de la seva llibertat d'expressió. Però no és l'únic que pateix les conseqüències de lleis injustes. Molts altres artistes, periodistes i activistes han rebut quantioses multes o llargs períodes d'exclusió del sector públic. I molts altres poden recórrer a l'autocensura per por a patir la repressió. No ens fem il·lusions. A l'Estat espanyol continuarà aquesta via autoritària d'arrel franquista si la societat espanyola, tot en bloc, no s'alça contra les seues flagrants injustícies. Però no sembla que això hagi de passar. Bé, s'encarreguen els seus mitjans de mantenir la societat ben domesticada. Enfront de l'involucionisme de l'Estat espanyol, nosaltres, com a catalans, sabem quina és la via a seguir. Només la independència ens durà l'alliberament d'aquest estat opressor i a una veritable democràcia. Mentre això no s'esdevingui, cal protestar enèrgicament i demanar que no s'ataqui la llibertat d'expressió ni tampoc la llibertat ideològica o artística. Que s'acabi la persecució de les idees i que tothom pugui expressar-se sense por d'anar a la presó. Tinguem-ho clar, sense llibertat d'expressió no hi ha democràcia. Tota la nostra solidaritat envers Pablo Hasél i la resta de represaliats. Visca Catalunya! Visca la República Catalana! Bona tarda, bona nit. Avui s'ha portat a terme allò que ja estava anunciat, però no per això deixa de ser vergonyós. I cal que aixequem avui la nostra veu. A més, es produeix immediatament després de les eleccions. Ens volen recordar que per molt que votem, manen ells. Avui Pablo Hasél passa a ser un mes a la llista de represaliats per injúries a la corona i enaltiment del terrorisme. Allò que hauria de ser un exercici de llibertat d'expressió es converteix en una condemna de presó. Per això, des del Consell Local per la República, manifestem el nostre suport a Pablo Hasél i el nostre rebuig total i absolut al seu empresonament. Demanem l'anul·lació de totes les causes obertes i sentències condemnatòries per fets i manifestacions semblants. Exigim al Govern de l'Estat espanyol i a totes les instàncies judicials respecte per la llibertat d'expressió en tant que dret fonamental de tots els ciutadans. Salut i República.
Franco durante demasiados años. No es un héroe, sino un pez gordo que se arrima a la corriente con más pezqueñines que devorar. Su poder ha manipulado la historia y ha elevado a los altares a uno de los mayores ladrones que ha dado este estado. Tú dices que odias a los moros y luego alabas a Juanca, íntimo del rey de Marruecos, ese que tiene a su pueblo pasando hambre mientras posee incontables palacios y lo envía aquí. Su majestad no representa nuestra clase. Que caigan las coronas y ardan los disfraces. Así que, excelentísima familia real del reino de Caspalandia, tarde o temprano recogeréis lo que merecéis. ¡Rabia! No me extraña que tengáis tantos hijos cuando los mantiene la plebe. Ya me duele que os idolatren en colegios de pijos, pero también en escuelas públicas están vuestros retratos. ¿Os creéis el ombligo del mundo como el bolsillo de Rodrigo Rato? Yo digo que antes que respetaros me mato. Os tendríamos que obligar a decir: una república popular es lo más sensato y barato. Aprovecháis éxitos deportivos para haceros propaganda y colgaros medallas que no habéis ganado vosotros. En este estado hay más de un dictador que manda. Callar a quienes denunciamos vuestros métodos bochornosos. Tiranos en forma de multimillonarios con los que hacéis sucios negocios. No llaméis democracia esta mafia, aunque mucho pueblo lo evite ver, mientras os burláis con desmedida frivolidad en el Club Bilderberg. Estos son evidencias, no conspiraciones. Llevo tatuado en mi conciencia: ¡muerta a los Borbones! ¡Muerte! Menos impuesta la fuerza por los tiranos de siempre. Mira, la Guardia Real ya tiene un nuevo himno para desfilar. ¡Muerto los Borbones! Os presento a la familia con más cocainómanos, estando en un vestido lo que ganas en 10 años. Institución medieval, cualquier lógica de esquicia, como buscar pensadores en el diario de Patricia. Presupuestos reales nunca han sido transparentes, si eso es democrático, Aznar fue buen presidente. Multaron a los del jueves por una caricatura, a mí ya pueden fusilarme en el Ministerio de Cultura. La república será fea como la infanta Elena, si es capitalista y no sirve a la clase obrera. Os invito a odiar a los personajes más caraduras que adornaron con consumismo otra puta dictadura. Deberíamos mandarlos a recoger fruta por 3 euros la hora, a ver cómo especulan. Venga, venga, que de ser así de la Vega admitirá que tiene pene y que con España juega. Juanca, Juanca no es amigo del pueblo, sino de la banca. La justicia está de duelo. Suelo soñar que vuela por los aires. Eso no es terrorismo, se merece el cielo. Me da náuseas constantes el reino Casposol, donde un farsante es grande por la gracia de Dios. No me representa esa puta bandera, con una estrella roja saca la corona fuera. Mercenarios los defienden con medios de manipulación y armas, bien pagados para controlar lo que habla. Censuran manifestaciones en su contra. La reina Sofía es una listilla que se hace la tonta. Cuando llegan a una ciudad se pone todo bonito, ocultando la realidad. Protestar es casi delito. Aquí disturbios nos acorralan a kilómetros de ellos, no sea que escuchen que no los queremos. Su patético estado policial, venga todos al corral, poner huevos pa' que cerdos los puedan robar y pa' colmo exijan ser venerados. Ciudadanos somos números de resultados clavos. Suma y sigue, fuma, créete libre. Juanca, el más pirata, falta en el libro Guinness. Pero ya os podéis olvidar, no sé quién ganó el mundial. Jugadores gritan viva España pensando viva el capital. Juanca, Juanca es amigo del pueblo, sino de la banca. La justicia está de duelo. Suelo soñar que vuela por los aires. Eso no es terrorismo, se merece dinero. La náusea es constante, es el reino Casposol, donde un farsante es grande por la gracia de Dios. No me representa esa puta bandera, con una estrella roja y saca la corona fuera. Noticia: la progre se pasó a la ultraderecha. Hay poco peor que convertir a una arpía en princesa. Monseñor Rocco Varela bautizó a sus niñas y ya tiene fantasías pajeras pa' toda la vida. Felipe está nervioso porque la falacia de su padre no le sirve a él.
con que son capaces de hacer que salve la capa de ozono. Con tal de que 100 familiares más chupen del trono. Este país está lleno de lamedores de culos corruptos. ¿Dónde está la dignidad? A diario me pregunto. Así señoras con pensiones de mierda le pondrían a Juan Carlos lacitos en la verga. El reino de la amnesia, ¿quién recuerda qué? Dice, aguanta la crisis tras bajarse de su yate. Vamos, vamos, que si el rey abdica, Mariano Rajoy reconocerá que es marica. Juanca, Juanca, no es amigo del pueblo, sino de la banca. La justicia está de duelo. Suelo soñar que vuela por los aires. Eso no es terrorismo, se merece el cielo. Me da náuseas constantes el reino Casposol. Donde un farsante es grande por la gracia de Dios. No me representa esa puta bandera. Con una estrella roja y saca la corona fuera. Fuera la corona, joder, ya va siendo hora. Viva la República Popular, veros. De l'esquerra independentista. Avui tornem a ser aquí perquè un cantant ha entrat a la presó per les lletres de les seves cançons, com en la més trista i desacomplexada de les dictadures. Som aquí per plantar cara a la repressió en un altre atac contra els drets i llibertats de les persones, però sobretot hi som per agrair al raper Pablo Hasél el seu valor per la manera d'enfrontar-s'hi, sense callar, tornant-s'hi cada vegada amb la mateixa contundència, perquè és exemple. Som aquí perquè no ens cansarem de repetir que vivim en un estat repressor, hereu del franquisme, hereu d'una dictadura que encara persisteix, basada en el nacionalcatolicisme i el feixisme. Una dictadura que de seguida que en té l'ocasió assenyala aquells que en són dissidents. El règim del 78 és això, un règim que no va tallar l'arrel de la dictadura, que no va passar comptes, i una transició que el que proposa ara és passar pàgina. Avui és el Pablo Hasél, per la seva coherència i valentia, per traduir en cançons les corrupteles de la monarquia i de tots els seus entramats, per no tenir pèls a la llengua a l'hora de la denúncia, per dir que els Borbons són uns lladres i per dir-ho des del banc dels acusats, d'una manera clara i desconcertant per l'opositor, però també per evidenciar que es deixen ofegar persones que fugen pel mar, per defensar els drets socials i la vida, per mantenir-ho amb total seguretat i convenciment en les declaracions a la premsa o en el judici, per dir la veritat. I sí, el Pablo és víctima d'una legislació penal que també és herència del Codi Penal franquista, que ningú, ni els governs, ni les judicatures, han tingut interès a rebutjar, perquè en realitat els va molt bé. Apuntar a la seva posició de classe dominant i dominadora i sotmet qualsevol persona o acció que posi en evidència el seu declivi. Amb una justícia injusta, amb molta més força policial contra la protesta social que contra la corrupció, el racisme o el feixisme. Ja ho dèiem la setmana passada, su rato entre Hasél.
mentre es permeten i es toleren manifestacions feixistes on explícitament es proclama que s'ha de fer neteja. I tinguem present que tot aquest despropòsit no és avalat només pel govern de Madrid, el més progressista de la història, perquè tot i que és l'Audiència Nacional qui assenyala, no oblidem que és el govern de la Generalitat qui envia els Mossos a executar les detencions. Uns Mossos armats fins a les dents. Uns Mossos armats fins a les dents dins d'una universitat que hauria de ser un espai de llibertat. Diuen que ha quedat destrossada la universitat, i la llibertat què? No n'està de destrossada la llibertat? A vostè, conseller Samper, com pensa explicar el disseny d'aquest operatiu? Aquesta és la funció de la policia judicial? Què farà el futur govern davant d'una policia que, lluny de vetllar per la seguretat dels ciutadans, ens declara la guerra? El govern es posicionarà davant d'aquesta ignomínia? Els ajuntaments i cadascuna de les institucions que es diuen democràtiques exigiran la derogació de la llei Mordassa, una amnistia general? O això, o continuareu sent còmplices d'un règim criminal. Perquè tinguem clar que ara mateix Pablo Hasél és un pres polític com tants d'altres. Avui... Llibertat! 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 Presos polítics! Llibertat! Presos polítics! Llibertat! Avui... Aquí tenim l'obligació moral de ser al seu costat, de fer-ne una lluita compartida pels drets i llibertats, de desemmascarar i derrotar els botxins d'aquesta falsa democràcia. Avui, aquí, diem no a la submissió i fem nostra la lliçó que ens dona el Pablo. Davant les lleis injustes, resistència, desobediència al carrer i a les institucions. Que les xarxes se saturin amb la seva veu perquè no podran empresar la llibertat. Amb tu, Pablo, amb tots els represaliats. Amnistia total! Bon vespre, sóc la Susana i com a artista i com a ciutadana estic molt indignada per la repressió, la llibertat d'expressió que patim, i si més no el que pretenen fer és crear aquest sentiment de por col·lectiu i que no creem i que no ens presem. Espero que fem el contrari i com bé ha dit la companya d'abans, davant de lleis injustes, desobediència. Aquesta cançó que us tocaré es diu No hi ha prou maons, i els sons que sentireu són sons orgànics. Thank you.
escriu somnis truncats, tancats, memòria que no oblida la violència colonial. Les mosques no ens taparan la boca, les pantalles de fum no immobilitzaran les idees. No teniu prou maons per tancar tot un poble. No teniu prou maons per tancar tot un poble. Qui coneix la seva història sap d'arrels i de memòria. No teniu prou maons per tancar tot un poble. No teniu prou maons per tancar tot un poble. Qui coneix la seva història sap d'arrels i de memòria. No teniu prou maons per tancar-nos a totes. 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 Bona tarda. En primer lloc, Susana, gràcies per deixar-me la teva guitarra. El meu nom és Marc Hurtadellas i fa uns anys vaig escriure una cançó que es diu Mustaki i m'ha semblat oportú cantar-la aquí avui. Gràcies també a l'organització per deixar-me cantar. No és la primera vegada que canto aquí. Quan es va proclamar i desproclamar la República vaig cantar L'estaca amb vosaltres. Va ser un moment bonic i aquesta cançó es diu Mustaki i la dedico al Pablo Hasél. Llibertat! Transformaciones, utopías, ilusiones y represiones. Estamos en un momento inimaginable, más allá del futuro, más allá del presente. Nosotros ya hace rato que hemos abierto las alas, porque no nos dejáis volar.
George Moustaki, Lluís Llach, Miquel Laboa, Raimon, Maria del Mar, Paco Ibáñez, Bob Dylan, Ovidi, Montlló, Manu Chao, cantamos el cambio que lograremos. Libertad de expresión, no callaremos. Cantamos el cambio que lograremos. Libertad de expresión, no callaremos. Val, bé, moltíssimes gràcies per haver vingut una vegada més. Tot i la situació de pandèmia, hem pogut tornar a omplir dignament la plaça del Mercadal, cosa que feia mesos que, per desgràcia, no vèiem. No ens falten motius per continuar sortint al carrer i, tot i que sabem que hi ha gent que és d'altres pobles del Baix Camp i que al toc de queda, us demanem, sisplau, que no s'acabi aquí, que continuem, que fem una manifestació per aquí als carrers del centre, perquè estem farts que ens empresonin els nostres companys i companyes. Estem farts que vagin a pel jovent. I volem demostrar que, passi el que passi amb la Generalitat, el poble segueix mobilitzat contra aquest estat opressor i contra el règim del 78. És per això que ara comencem una manifestació que començarà per aquell carrer d'allà. Sisplau, us animem a sumar-vos-hi tots i totes.